castellana consta de diversos exemples, com ara el poema de Fernán González, escrit per un frare entre 1250 i 1271, que narra les guerres entre Almanzor, que és el rei de Navarra, amb el rei de Leó, el poema dels 7 infantes de Lara, que Almanzor decapità i Mudarra es va venjar per aquesta qüestió, de l'any 1000, les Mocedades de Rodrigo, que parla dels orígens del Cid, que ja és del segle XIV, o Roncesvalles, que té 1.100 versos, on Carlemany troba els cadàvers de Rotllà i Olivier, que és del segle XII. Però el poema més important és el Cantar del Miocid, del segle XII. Va aparèixer en un únic manuscrit i amb un text gairebé íntegre al qual només li faltaven 3 fulls. És el text literari més antic en llengua castellana. Apareix prosificat amb una crònica del segle XIV, amb la qual cosa Ramon Menéndez Pidal aconsegueix reconstruir la part dels 3 fulls que faltava. Per tant, descriu fets històrics propers a la creació del text, que és de 1307. És un cantar de gran realisme i consta de 3 parts o cantars. El Cantar del Destierro explica l'exili de Rodrigo Díaz de Vivar el Cid, ordenat pel rei Alfonso VI, manipulat pels cortesans envejosos contra el Cid. Les campanyes bèl·liques de l'heroi contra els moros, el seu empresonament i la llibertat aconseguida pel comte de Barcelona. El segon cantar, que es diu Cantar de les Bodes, parla de les altres conquestes que el Cid fa per Llevant, del perdó del rei Alfonso VI, la qual cosa fa que l'heroi esdevingui ric i que els infants de Carrión demanin la mà de les seves 2 filles, Doña Elvira i Doña Sol. El tercer cantar, que es titula Cantar de la Frenta de Corpes, comença quan els infants es volen venjar de les burles dels vassalls del Cid cap a ells perquè els consideren molt covards quan s'escapen davant de la presència d'un lleó i decideixen assotar i abandonar les seves dones a una roureda de Corpes. Quan el Cid ho descobreix, exigeix justícia al rei i ell convoca les Corts de Toledo que ordenen recuperar les riqueses del dot de les filles i un torneig per als infants que són derrotats. Llavors, les 2 filles es casen amb els infants de Navarra i Aragó. El personatge històric de Rodrigo Díaz de Vivar va viure entre l'any 1040 i 1099. Estava casat amb Jimena Díaz, cosina del rei. Va caure en desgràcia del rei, no se sap per quin motiu, i se'n va anar a servir al rei moro de Saragossa, guerrejant els seus enemics cristians, com ara el comte de Barcelona. Era tan famós entre els àrabs que li deien Sidi, o Cid, que vol dir senyor. L'any 1087 va tornar a Castella, però el rei el va tornar a desterrar, i amb el rei moro altre cop va conquerir València. Allà va viure com un rei i va casar les seves filles amb Ramir, infant de Navarra, i Ramon Berenguer III de Catalunya i Aragó. La part de la Frenta de Corpes, doncs, és ficció literària. Pel que fa a la forma, el poema del Miocid té 3.870 versos. Els versos tenen una llargada entre 10 i 20 síl·labes i predominen els de 14. Tenen cesura al mig i tenen rima assonant. Estan agrupats per tirades irregulars. Cada vegada que canvia la tirada, canvia la rima. El personatge del Cid és recte, valent i tendre, enamorat de la seva dona i bon pare. És gran pel que diu i pel que fa. La seva vida quotidiana es presenta de forma realista. Per exemple, la gran tendresa que inspira l'escena del moment de l'adéu a la seva dona quan marxa a l'exili. També es deu al vassallatge perquè venera el rei i estima a tota la nació. Quan és fora de Castella té molta enyorança. Acaba morint amb l'honor venjat, més ric, amb un llinatge més distingit i la successió assegurada, després d'haver patit 2 pèrdues d'honradesa, l'exili i la Frenta de Corpes. Sembla ser que el cantar és obra de diversos autors. Per Abad el copia al segle XIV i el signa, però es parla de 2 autors. El primer és un joglar de Sant Esteban de Gormaz, a Sòria, que escriu poc després de la mort del Cid i fa els 3 cantars, és a dir, el pla general de l'obra, segurament cap a l'any 1110. El segon és el joglar de Medinaceli, a Burgos, i a partir del segon cant hi ha un canvi d'estil i es torna bastant més novel·lesc. Els temes, doncs, són l'ascens al poder del Cid, l'honor i la justícia, la guerra i la seva integritat moral, ja que és generós amb els enemics. Pel que fa a l'estil, tenim mostres d'invocació als oients, en frases com «Verieres tantas lanzas, premere alzar», exclamacions en frases com «Dios, que buen vasallo, si hubiese un buen señor», al vers 20, suprimeix els verbs de dicció «A Minaya Alvar Fáñez y Baldar el caballo, cabalgad Minaya, vos sodes el mío diestro brazo». Hi ha fórmules orals o tredes lo que ha dicho, epítets bèl·lics, el que a buen hora ciñó espada i el burgalès cumplido, alternants entre narració i diàleg, i llibertat en l'ús dels verbs. A la puerta se llegaba, no se abre la puerta, sa bien era cerrada. Tot seguit llegim un fragment des dels versos 715 a 750, que és una escena de batalla.
Se ponen los escudos ante sus corazones y bajan las lanzas envueltas en pendones. Inclinan las caras encima de los arzones y cabalgan a herirlos con fuertes corazones. A grandes voces grita el que en buena hora nació. Heridlos, caballeros, por amor del Creador. Yo soy Ruiz Díaz, el Cid de Vivar campeador. Allí vierais tantas lanzas hundirse y alzar, tantas adargas hundir y traspasar, tanta loriga abollar y desmayar, tantos pendones blancos de roja sangre brillar, tantos buenos caballos sin sus dueños andar. Gritan los moros, Mahoma, Santiago, la cristiandad. A Minaya Álvar Fáñez matáronle el caballo, pero bien le socorren mesnadas de cristianos. Tiene rota la lanza, mete a la espada mano, y aunque a pie, buenos golpes va dando. Violo mío Cid Ruiz Díaz el castellano, se fijó en un visir que iba en buen caballo, y dándole un mandoble con su potente brazo, partióle por la cintura, y en dos cayó al campo. A Minaya Álvar Fáñez le entregó aquel caballo. Cabalgad, Minaya, vos sois mi diestro brazo. Les cançons de gesta catalanes no han sobreviscut al pas del temps. Sabem que n'hi va haver perquè hi ha una sèrie de pistes. Per exemple, Catalunya era aficionada als cantars de gesta francesos i provençals. Guerau de Cabrera, en el seu ensenyament al joglar cabra, li recomana que en faci i cita personatges dels cantars. Hi ha gent real que també tenia noms d'herois de gesta, com Gormont, Isambard o Oliver. Escriptors catalans feien poesia amb música de cançó de gesta, com ara Ramon Llull, o bé amb la seva mètrica. D'altra banda, la història de la corona catalana aragonesa és rica en fets i personatges pseudoliteraris. Més tard es van descobrir prosificacions de cançons de gesta en les cròniques catalanes i en altres textos. Es van trobar al segle XIX, igual que les cançons de gesta franceses i castellanes. Apareixen a la crònica quan es tracta un tema concret i es vol donar emoció o cobrir un buit d'informació. No són cançons de gesta literals. Treuen o dissimulen les rimes assonants, treuen els hiperbatons i afegeixen elements. Tenen el seu origen en els cants de noves dels joglars, sobre fets contemporanis que tenien la finalitat de glorificar la monarquia per recaptar impostos i soldats, i també amb les gestes antigues, més llegendàries i amb més fantasia, de les quals queden rastres, com per exemple la llegenda de l'engendrament de Jaume I, que apareix a totes les cròniques excepte la de Pere III. Segons la crònica de Bernat d'Esclot, el pare de Jaume I, el rei Pere, no volia veure la seva dona Maria de Montpeller, perquè com que no era filla de rei, la tenia en baixa consideració. Ella va idear el pla de la substitució al llit, ja que el rei Pere tenia una amant de la qual estava enamorat. Així, a les fosques, ella va substituir l'amant i el rei no se n'adonà. Aquella nit s'engendrà el rei Jaume, i el rei, quan ho va saber, perdonà a la seva muller perquè era bona i virtuosa. Es coneix com a romancero el conjunt de composicions que es van escriure als segles XIV, XV i XVI i que es divideixen en dues parts, el romancero viejo i el romancero nuevo. El romancero viejo el formen els romanços dels joglars des del segle XIV al segle XVI, que s'han descobert en cançoners i antologies i en plecs de 4 fulls i per tradició oral o bé el romancero general que es va escriure en 1550. Eren en el seu origen fragments de cançons de gesta que cantava el joglar perquè el públic li feia repetir i acabaven sent poemes autònoms. Els versos de 16 síl·labes monorrims de les cançons de gesta acabaven partint-se en versos de 8 síl·labes amb rima als parells i sols als imparells. Els temes eren informatius o lírics, per exemple, els fets de la Reconquesta, com ara la llegenda dels infantes de Lara o de Sales, los romances de Don Rodrigo de Bernardo del Carpio, històries del Cid, los romances de Fernán González, els romanços de frontera, que era l'avantguarda de la Reconquesta, alguns fins i tot narren la nostàlgia del moro obligat a deixar Granada. També parlaven de les peripècies de personatges francesos com ara els cavallers de la taula rodona o el cicle de Carlemany i Rotllà, al qual pertany el romance de Doña Alda, temes aventurers, temes bíblics, temes grecollatins. Alguns tenen estructura d'escena, com la Jura de Santa Gadea i el Destierro del Cid, i altres són un relat complet, són narratius, com Álora, la bien cercada. N'hi ha de lírics aventurers o novel·lescos, com el romance del prisionero, el romance de Fontefrida o el romance de l'Infante Arnaldos, i estaven escrits en present històric i per tant destinats a ser cantats. La part del romancero nuevo són els romanços creats pels poetes cultes d'aquests segles que hem esmentat, del XVI i el XVII, com ara Cervantes, Góngora o Quevedo, que renoven la forma i el tema d'aquests romances viejos que estàvem parlant. Els poetes romàntics del segle XIX els van revalorar i al segle XX els van imitar.
cosa, per exemple, que feia Federico García Lorca amb el seu Romancero Gitano. Pel que fa a l'estil dels romanços, és molt semblant al de l'èpica. S'utilitzen verbs de dicció, el present és històric, hi ha alternança de verbs en present i en passat, apareix l'epítet èpic com el soberbio castellano, exclamacions, apòstrofes, interrogacions retòriques, moltes repeticions i el jo poètic. En llegim un parell. Romance del prisionero, que por mayo era por mayo, cuando hace la calor, cuando los trigos encañan y están los campos en flor, cuando canta la calandria y responde el ruiseñor, cuando los enamorados van a servir al amor, sino yo, triste, cuitado, que vivo en esta prisión, que ni sé cuándo es de día ni cuándo las noches son, sino por una avecilla que me cantaba al albor, matómela un ballestero, dele Dios mal galardón. Romance del infante Arnaldos. ¿Quién hubiera tal ventura sobre las aguas del mar, como hubo el infante Arnaldos la mañana de San Juan? Andando a buscar la caja para su falcón cebar, vio venir una galera que a tierra quiere llegar. Las velas trae de seda, la ejarcia de oro torzal, áncoras tiene de plata, tablas de fino coral. Marinero que la guía, diciendo viene un cantar, que la mar ponía en calma, los vientos hacia amainar, los peces que andan al hondo arriba los hace andar, las aves que van volando al mástil vienen posar. Allí habló el infante Arnaldos, bien oiréis lo que dirá. Por tu vida, el marinero, dígasme ahora ese cantar. Respondióle el marinero, tal respuesta le fue a dar. Yo no digo mi canción, sino a quien conmigo va.